M'encantaria un dia no entendre la gent del Pirineu lleidatà i que no parlarem la mateixa llengua. Però tu eres un heretge? Torna al títol de filologia. Y el de Chicholochia també, calva. A veure, calma. Lo que acaba de dir, en veritat, és molt bonico. Des de l'any 1238 a dia d'avui, els entens perfectament, perquè la lingüística és com les persones. Evolucionem, canviem i desapareixem. Si passen 800 anys i comencem a no entendre'ns, vol dir que la llengua ha sobreviscut. I això és primordial. No podem estar constantment dient-los a la gent parles malament, això no està bé, perquè aquesta és la manera en què una llengua en la nostra situació desapareix. Els lingüistes estem per explicar les coses objectivament i donar des d'un punt de vista normatiu el ventall de possibilitats que tenim. I a partir d'ahir la gent decideix. Perquè si jo faig sentir malament la gent, el meu treball per a què serveix? Però és que el castellà també es dividirà. Primerament entre bloc septentrional i meridional, però arribarà un moment que andalusos i castellans no s'entendran. I sabeu què passa? Absolutament res. Bàsicament perquè tu no estaràs per a veure-ho. Per tant, dediquem-nos a fer sentir bé la gent i a mantindre viva la llengua parlant-la. De fet, la nostra llengua es dividiria, en primer cas, entre bloc occidental i bloc oriental. Ixa és la divisió natural. Au, cagau.